El 1982, Ramon Roma i Jaume Caselles van fundar una empresa de llars de foc i, amb el pas del temps, Rocal, s'ha convertit en una de les marques de referència dins del sector. Ens pots trobar just a 40 quilòmetres de Barcelona, a la localitat de Centelles. Des de Rocal, comptem amb un equip de professionals que treballen el disseny, l'eficiència i la qualitat en totes les nostres llars de foc. A més, la nostra empresa està al servei de la innovació i els avenços tecnològics per garantir la comoditat i practicitat en tots els seus aparells. A Rocal tenim molt en compte la renovació contínua de processos i productes, seguint sempre la normativa en vigor, i és per això que realitzem constantment assajos de seguretat, potència i rendiment. El procés d'elaboració disposa d'una maquinària d'alta tecnologia per garantir la fabricació òptima de cadascun dels aparells. Tots els materials que utilitzem, acer, acer inoxidable, vidre vitroceràmic, pintura anticalòrica i materials aïllants, entre d'altres, compleixen la normativa mediambiental. L'objectiu final és aconseguir el màxim rendiment i eficiència de tots i cadascun dels productes que surten de la nostra factoria. Abans d'abandonar les nostres instal·lacions, les xemeneies passen un rigorós control de qualitat per garantir-ne un perfecte funcionament, benestar i confort per als nostres clients, i no només a l'estat espanyol, sinó que també a la resta de la comunitat europea i altres països arreu del món. El resultat final es pot veure en la gran varietat de xemeneies metàl·liques, mòduls inseribles, estufes i barbacoes, totes i cadascuna d'elles adaptades a les necessitats de cada client. En definitiva, Rocal entra a casa teva per portar-te la calidesa que fa que una vivenda passi a ser una llar.